Bon dia, benvingudes i benvinguts a aquells que esteu avui aquí al Centre d'Estudis i els que ens esteu escoltant en remot. Anem a donar inici a la jornada de selecció de professionals per competències, educadores i educadors socials de justícia juvenil a avaluació d'una política pública. D'acord amb el previst amb el programa, farem ara la presentació de la pròpia jornada. I en primer lloc, estan a la taula i ens dirigiran les seves paraules la senyora Núria Clèries Nadín, directora del Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada, i el senyor Amant Calderí Montfort, secretari de Mesures Penals, Reinserció i Atenció a la Víctima. Com voleu, endavant. Moltes gràcies, Marc. Bon dia a tothom. En circumstàncies normals us donaria la benvinguda aquí de forma presencial a aquesta nova seu al carrer Pau Claris 156 de Barcelona, però i que tindrem l'oportunitat de fer-ho ben aviat. Però avui us donem la benvinguda en aquesta aula en format híbrid que ens permet tenir persones aquí presencial, unes poques, amb vosaltres que esteu en remot. I, per tant, volia agrair-vos la vostra assistència i interès per aquesta jornada. El pla estratègic del Centre d'Estudis, que hem estat elaborant fins ara recentment, estableix com a missió el de promoure l'aprenentatge, la recerca i el coneixement amb el conjunt dels professionals de l'àmbit de la justícia per contribuir al seu creixement i capacitat de resposta davant els reptes d'una societat en canvi permanent. De manera transversal, el pla identifica els valors que sustenten la nostra manera de treballar i entre ells hi ha el de l'actualització. L'actualització, entesa com l'anhel i el desig continuat d'inesgotable d'ampliar el ventall de coneixements propis, tant professionals com personals, i transportar-los tots plegats als serveis que es presten, també als comportaments i a les metodologies i les maneres de fer en què es tradueix l'activitat del dia a dia. Alhora, el pla estableix 6 eixos d'acció, 6 línies estratègiques, del qual ara en voldria destacar 2. La primera és contribuir a la millora i al desenvolupament de les competències professionals i a la prestació dels serveis dels diferents àmbits de justícia. I la segona és impulsar la recerca i la gestió del coneixement intern també dins l'àmbit de la justícia. I encara més en concret, dins l'eix primer, s'identifica com una de les accions claus de l'eix és l'elaboració d'un diccionari de competències professionals. I dins de l'eix segon, integrar els diferents àmbits del departament en l'avaluació de l'impacte dels projectes que realitza en col·laboració amb el propi CECFE i presentar públicament els resultats de les recerques i els productes de coneixement creats o participats. Doncs bé, tots aquests components, la missió, el valor de l'actualització, les línies concretes esmentades relatives als eixos primer i segon del pla, són notes que caracteritzen la jornada d'avui, que presentem la recerca de la selecció de professionals per competències educadors i educadores socials de justícia juvenil, avaluació de política pública. Cada cop més, el Departament de Justícia ha apostat pel model de selecció de competències en la provisió dels llocs de treball. Aquest model, a diferència del tradicional, el que té en compte són aquelles característiques que hauria de tenir el candidat o candidata adequat, no? Que són les actituds, aptituds, habilitats, coneixements, dimensions de la personalitat, que són necessàries per desenvolupar de manera excel·lent les funcions definides en el seu lloc de treball. Des d'aquest model, l'eina principal per a l'avaluació selectiva, evidentment, és l'entrevista per competències. La jornada d'avui ens explica en més detall les fortaleses i debilitats del model. Enumera i fonamenta fins a 10 competències seleccionades per les figures professionals d'educadors i educadores socials, a partir de les quals s'emmarca la selecció, la formació inicial i la formació continuada d'aquests professionals que entren a treballar en el Departament de Justícia. Aquesta part comptarà amb l'exposició per part d'en Manel Capdevila, cap de la Unitat de Recerca en Execució Penal, que ha participat en l'elaboració de la guia La formació especialitzada de l'educador socials en l'àmbit de l'execució penal,
una de les peces del diccionari de competències elaborat pel CECFE, que us he mencionat anteriorment, on es porta a terme un treball sistemàtic d'identificació de les competències professionals que es relacionen directament amb el comportament, considerats imprescindibles per desenvolupar correctament l'activitat d'aquest col·lectiu. Posteriorment, es mostrarà per part de dues de les seves autores, Maria Lourdes Alarcón Romero, cap de l'Unitat Tècnica de Selecció del Servei de Selecció i Provisió, i Tura Benítez Comas, psicòloga de la Unitat de Programes d'Atenció Especialitzada de la Subdirecció General de Programes de Rehabilitació i Sanitat del Departament de Justícia, les quals ens parlaran de l'avaluació dels models feta en col·laboració estreta amb la Unitat de Recerca del CECFE, en una mostra dels centres educatius de justícia juvenil, objecte central de la jornada. Aquesta avaluació s'ha fet amb eines administrades per professionals de la psicologia formats i entrenats en l'àmbit de l'avaluació competencial i psicològica i dels recursos humans, i més concretament en la selecció per competències i el seguiment de les persones seleccionades un cop ja han passat un temps treballant als centres educatius, la qual permet saber si els resultats obtinguts són objectius, fiables i validables. No consten estudis anteriorment sobre aquesta matèria en el nostre àmbit territorial, i, per tant, la jornada és una oportunitat d'actualitzar els coneixements, ajustar expectatives, disposar d'eines per ajustar les perspectives personals i professionals a la millora de la gestió del talent al Departament de Justícia i, en conseqüència, a la millora del servei públic. Al finalitzar la jornada s'obrirà un torn de debat per identificar propostes de futur. Doncs bé, de nou, moltes gràcies a tots i totes vosaltres per l'assistència i espero que aquesta jornada us sigui de profit. Bé, molt bon dia a tots i a totes. Molt content de poder participar en la presentació d'aquesta jornada sobre selecció de professionals per competències. I sobretot també contents de poder veure com presentem recerques i avaluacions sobre instruments que hem dissenyat i que, en definitiva, el que ens interessa és tenir evidències de que aquests instruments són útils de cara a la selecció dels professionals que han de vestir, d'alguna manera, el nostre model d'execució penal. La nostra missió en el model d'execució penal és una missió clarament orientada a les persones i, en aquest sentit, tant des del punt de vista de justícia juvenil, per tant, educatiu, des del punt de vista de la reinserció, del servei d'assessorament tècnic penal, reparació, mediació, mesures penals alternatives, tots els serveis que configuren el nostre model d'execució penal, l'element central és que, evidentment, la nostra missió està orientada al servei de les persones. I per això, evidentment, el capital principal d'aquest model d'execució penal ha de ser, òbviament, el personal que dona servei en aquest model i que, per tant, ha de fer possible l'assoliment dels objectius d'aquesta missió que tenim. Sempre diem que aquesta missió nostra és una autèntica política social i, per tant, hem de ser molt conscients de la rellevància que això té. Per tant, pensar que la Secretaria, la Direcció de Serveis, el Centre d'Estudis focalitzin el seu esforç per aconseguir dissenyar instruments de selecció i provisió de professionals, evidentment és un element una forta inversió, una molt bona inversió per a l'organització, des del punt de vista que ens garanteixi, com deia abans la directora del Centre d'Estudis, que els professionals que han de participar, que han de treballar en aquest model d'execució penal, siguin professionals triats per les seves competències, professionals i personals, actituds, motivació, etcètera, etcètera. Per tant, jo penso que aquest és un element molt clau i molt important des del punt de vista nostre. Jo vull fer referència també al Pla Estratègic d'Execució Penal d'Adults que vam elaborar l'any 2017, aquest pla estratègic, en el seu àmbit de personal, que és un dels àmbits, jo diria que claus d'aquest pla estratègic, i on tenim realment molta feina a fer durant els propers anys, deixa molt clar diferents objectius concrets, com és, per exemple, l'establir l'adequació de la selecció dels professionals de l'àmbit de l'execució penal a sistemes d'avaluació per competències professionals. Aquest és un objectiu clar que ja defineix el pla estratègic i que seria en la línia del que estem treballant ara. També parla de l'avaluació continuada, que evidentment és un element important. L'avaluació continuada dels procediments. No n'hi ha prou amb dissenyar bons procediments, sinó que el que cal després és que aquests procediments siguin avaluats. Insisteixo, tinguem evidències que són efectius o bé tinguem evidències que cal millorar-los i, per tant, on cal incidir en aquesta millora. Nosaltres pensem que l'elaboració també de les guies de competències professionals són elements també molt claus
El centre d'estudis aquí està fent una feina extraordinària en l'elaboració d'aquestes guies, que són un gran instrument al servei del servei de selecció i provisió de la direcció de serveis. Per tant, el que es tracta és de que puguem seguir treballant en la qualificació d'aquests instruments. En definitiva, i per no allargar-me, jo crec que és molt clau que avui puguem veure una recerca i una avaluació aplicada ja a un determinat segment de professionals, com és un centre educatiu de justícia juvenil. Penso que això serà important poder-ho avaluar i ens donarà també pistes de per on hem de seguir treballant. I, en definitiva, el que ens interessa molt és que la nostra intervenció en el model d'execució penal sigui una intervenció molt qualificada, i per qualificar aquesta intervenció, òbviament, hem de tenir instruments, hem de dissenyar instruments que ens permetin aquesta bona selecció. Res més, agrair al Centre d'Estudis, la Direcció de Serveis, a tots els professionals que us impliqueu en aquest disseny, perquè heu de ser conscients que esteu treballant en un element clau per a l'organització. Sens dubte, els processos de selecció i provisió de personal són claus per a l'organització i són claus per poder tenir un bon model d'execució penal i per poder fer una bona intervenció de qualitat, insistim, al servei de les persones. Gràcies a tothom. Moltes gràcies, secretari, directora del Centre d'Estudis. Donarem pas a continuació a la segona part de la presentació de la jornada. Segurament, si estéssim en un format presencial, hauríem tingut una taula sencera amb les quatre persones que havíem de fer la introducció, però amb aquests nous temps ens hem d'adaptar a aquesta nova forma de funcionar. Com s'ha anunciat al començament, la senyora Yolanda Aguilar Juncusa, directora de serveis del Departament de Justícia, i la senyora Gisela Tors Pallà, directora general d'Execució Penal de la Comunitat i de Justícia Juvenil, complementaran aquesta primera part de presentació de la jornada. Sisplau, directora de serveis, quan vulgueu. Bé, bon dia. Jo primer de tot volia donar l'agraïment al Centre d'Estudis perquè m'hagi convidat a la presentació dels resultats d'aquesta recerca i, òbviament, tot l'agraïment a l'equip que l'ha fet possible, un equip transversal de diferents unitats del departament i que és un plaer perquè és una recerca innovadora i que podrem replicar en altres àmbits. Sí que és veritat que venim cap aquí pensat què m'aporta aquesta recerca, quines idees em transmet. En primer lloc, ens trobem davant d'una avaluació d'uns serveis que oferim al servei de selecció de personal. Si no avaluem, no sabem el que fem i no sabem quin impacte, si l'impacte és correcte, si podem millorar-lo, si realment estem seleccionant les millors persones pels llocs adequats. Disculpeu, és que em costa amb la mascareta. De fet, estem avaluant, però això ha sigut una iniciativa perquè ha sigut una proposta de les pròpies unitats. Però, de fet, és un deure que tenim. La llei de transparència ja ens obliga a tots a avaluar els serveis que presta l'administració. Parlem de bon govern, parlem de bona administració, però realment estem avaluant els impactes de les nostres polítiques, estem decidint allò que volem implementar en base a evidències, a dades. D'això és el que es tracta avui. El fet d'avaluar ens permet tenir evidències del servei que prestem i ens permet als decisors públics poder decidir quines polítiques volem implementar, com les volem implementar, si realment estem obtenint els resultats i estem assolint els objectius. Per tant, amb aquesta recerca podem saber si estem seleccionant les millors persones, els millors candidats per les tasques que han de fer. No oblidem que les persones, ja ho apuntava també el secretari Calderó, són un element clau de l'organització. D'aquí que és important mimar-les, cuidar-les i fer polítiques pensades amb les persones. Un altre element que em venia al cap amb aquesta recerca és la metodologia. És la metodologia, en aquest cas, col·laborativa i el fet que pensem en el talent de la pròpia casa. Sabeu que moltes recerques les externalitzem, les fem amb el món acadèmic, que té la seva part positiva, òbviament, i jo hi aposto clarament, però també hem de pensar en el talent intern, el talent que tenim dintre de les organitzacions. Crec que és una forma de motivar el personal a que també es responsabilitzi de les tasques que fan.
Tanmateix, els moments no acompanyen tampoc. O sigui, el fet de poder motivar el personal amb l'any que portem encara té més valor tota aquesta recerca. I per què us ho dic? Perquè cal un rol important també de la direcció a les organitzacions. Aquesta iniciativa, el valor que li poso és que en un moment de venen uns anys, recordem, des de la crisi econòmica, que el sector públic també ha viscut moments difícils i els treballadors públics també. I per tant, poso molt en valor que dintre de les tasques ordinàries de gestió, que dintre en el meu àmbit de la direcció de serveis i en l'àmbit de recursos humans especialment, són tasques de molta gestió, molt ordinària, normalment amb pocs recursos, amb plantilles a vegades que costa arribar a la feina, i poso molt en valor aquesta iniciativa de poder participar en una recerca que no deixa de ser quasi una feina extraordinària, que no ho hauria de ser, perquè recordo que estem obligats a avaluar els serveis. I d'aquí sí que faig una mena de dir, la direcció ens hem d'implicar en motivar també el nostre personal en aquestes recerques, en aquestes participacions, en aquestes avaluacions. I per què us ho dic? Perquè és una feina que es fa alhora, amb la feina ordinària, amb el més a més. I per tant, aquí ha d'haver-hi aquest recolzament també nostre en donar suport a aquestes iniciatives. I per acabar, jo penso que l'important d'aquesta iniciativa que dèiem innovadora en quant a avaluar una forma de fer les entrevistes amb l'avaluació de competències és que és replicable a altres àmbits. De fet, també el company, el cap de recerca, en Manel Capdevila, m'apuntava. Hem gaudit molt, és una recerca que ha sigut molt innovadora i que ja tenim al cap com replicar-la, no?, en els altres àmbits. I això és el positiu, perquè això ja va, no?, fent allò de forma transversal a diferents àrees del departament i de les diverses polítiques públiques que portem. Per tant, res més, perquè trobo que l'interessant també és sentir a la companya i entendre també que ens expliqui els resultats de la recerca i reitero els meus agraïments a l'equip per aquesta iniciativa. Gràcies. Hola, molt bon dia a tothom. Gràcies, PECFE, per convidar-nos i felicitar, m'acompanyo amb les felicitacions a tot l'equip que s'ha fet possible aquesta recerca. Com a directora, em toca parlar també dels perfils de la intervenció. Els nois i noies que arriben als centres educatius de justícia juvenil arriben amb unes motxilles carregades de situacions molt complexes. En la majoria dels casos han viscut violències exercides en la seva pell, en primera persona, emocionalment molt tocats, amb problemes de tòxics, amb problemes de salut mental. La nostra tasca és justament promoure oportunitats i la reconducció de les seves biografies. I, per tant, tenim material molt sensible on els professionals han de treballar justament per la reconducció de les seves biografies. I alhora és imprescindible que esdevinguin referents positius en la reconducció d'aquests camins personals. La recerca, més que una recerca, ho dèiem tots, és una avaluació de política pública. La seva importància i utilitat, justament, és com a eina de planificació que ens permet una valoració global dels processos i alhora dels resultats imprescindibles per la millora continuada de la presa de decisions i que, per tant, contribueix justament a l'eficàcia de les administracions públiques i a fer, sobretot, en moments justament com aquests, abans la directora parlava de la Covid, unes aportacions en l'acció pública del tot necessàries i convenients. Per tant, serem breus perquè el principal és poder donar pas a les companyes i a la seva exposició, agrair-vos aquest retorn que ens feu i moltíssimes gràcies. Moltíssimes gràcies, directores. Bé, doncs ara, donant continuïtat al que és el programa, passarem al que és una exposició per part de Manel Capdevila. Inicialment estava previst en el programa que l'Ignasi Jambrina, cap de la Unitat de Formació Contínua en Execució Penal,
fos el conductor d'aquesta part de la sessió. Molt malauradament, per assumptes personals, no pot estar avui amb nosaltres. En el seu lloc hi està el Manel, que és el cap de la unitat de recerca de l'àmbit de l'execució penal, com s'ha comentat anteriorment, del Centre d'Estudis, i persona experta i totalment qualificada per enquadrar-nos al tema. En concret, en Manel ens explicarà quin és el model de competències necessàries de l'educadora social que treballa al Departament de Justícia de la Generalitat de Catalunya, fonament pel treball de recerca que se'ns exposarà en posterioritat. Manel, quan vulguis. Si podeu posar el PowerPoint. Hola, moltes gràcies. Si em podeu posar el PowerPoint, ja hi és? D'acord. Doncs, bàsicament, el que volíem fer abans de donar pas a les autores és fer-vos una mica un enquadrament de per què ens ha semblat necessari parlar de competències, per què ens ha semblat necessari fer aquesta avaluació, perquè quan les autores ens van proposar tirar això endavant van veure l'oportunitat que tenia de cara a fer això que han comentat molt, molt sintèticament i molt clarament l'equip directiu del departament. Bàsicament, hi havia un interès per conèixer si les competències que ara us comentarem, si funciona el pas del... A veure, el PowerPoint sempre té aquestes dificultats. Ara, quan anem a definir les competències professionals, el primer que ens convé tenir clar, deixeu-me que faci aquesta referència que posem aquí, a què és una competència professional, perquè tothom tinguem clar de què estem parlant. Seria un conjunt de coneixements que hem d'aplicar a la pràctica, és a dir, hem de fer una sèrie de comportaments, però els hem de fer d'una manera molt concreta, amb uns valors. I què volem aconseguir en tot això? Doncs una excel·lència en la pràctica professional. Per tant, tenim uns coneixements que hem adquirit al llarg dels nostres anys, tenim una forma d'aplicar-los, que seria aquests comportaments, però ho hem de fer amb uns valors per aconseguir, d'alguna manera, aquell objectiu que ens ha marcat en els nostres entorns de treball. El CECFE és un servei públic i com a servei públic té uns encàrrecs de millorar la formació i millorar la pràctica dels professionals que hi treballen. Llavors, l'any 2008 ens vam plantejar crear un model de competències basat en l'experiència dels professionals. En aquell moment, 2008, es va agafar tota la documentació bibliogràfica que existia sobre el tema de les competències professionals, des de normativa interna del propi departament, documents de funció pública, documents de l'ANECA, documents dels col·legis professionals, els models de competència que havia desenvolupat la Diputació de Barcelona, i tota aquesta bibliografia es va coordinar amb un seguit de professionals, diguem, de reputat prestigi, d'àmplia experiència, en els que se'ls va exposar l'experiència de comentar com podíem fer perquè aquesta teoria s'apliqués estrictament al Departament de Justícia. I la pregunta era aquesta. Quines són les competències que han de tenir, en aquest cas, els educadors socials, educadores socials, per poder treballar al Departament de Justícia? Aquesta era la pregunta que s'havia de contestar. Es va formar un equip de treball d'uns 20 professionals que van anar treballant totes aquestes competències. De quina manera les treballaven? Doncs agafant una situació, aquesta situació la portaven a l'extrem, al moment crític, i quina seria, segons la seva manera d'entendre, la manera ideal de respondre a aquesta actitud. Això va portar a que aquesta resposta adequada l'anéssim situant quina competència era la que més bé la desenvolupava. I tota aquesta tasca que es va anar fent, a poc, amb tots aquests professionals, aquests 20 professionals que van formar part de l'equip, després es va validar
amb un seguit de persones que des dels equips de direcció doncs donaven el vistiplau que això era realment el que anava alineat en la forma de treballar dels centres educatius, de medi obert, de totes aquelles persones que tenien algun tipus de responsabilitat. És a dir, no era únicament crear una bona eina, sinó que aquella eina fos aplicable i, a més, estigués alineada en el que eren les línies del Departament de Justícia de la Generalitat de Catalunya. Tota aquesta feina, validada i posada en valor, va comportar això, que l'objectiu fos crear un bon maneig de comportaments que condueixin a l'excel·lència i reduïssin les males praxis. Sabem que hi són i sabem que les hem d'erradicar. Però això hem de tenir una alternativa i aquesta era una mica la funció d'aquesta formació. Finalment, el que vam aconseguir va ser una guia de competències, d'acord? Que és la que tenim i us estarem descarregant ara als vostres ordinadors perquè, d'alguna manera, si voleu consultar-la, veieu una mica en què consisteix. Bàsicament, l'objectiu de la meva intervenció és definir aquestes 10 competències, que és del que estarem parlant després quan estiguem fent avaluacions. Aquestes 10 competències són 8 comunes i 2 específiques. Aquestes competències, diguem la primera, molt ràpidament, competència institucional. El que ha de tenir una educadora i un educador quan ha de treballar amb aquesta competència és saber explicar de manera raonada quin és l'entorn en què es mourà el seu usuari. Tenir clara l'actitud positiva de treball en aquest entorn. L'educadora, l'educador, ha de transmetre positivitat. És a dir, el que no pot ser és anar en contra de la institució. Aquesta competència institucional és molt important. Potser no és la principal, però els professionals l'han de tenir clara. Parlava de la segona competència, que seria la de comunicació. Les educadores i educadors socials han de poder interactuar amb aquestes persones que són ateses. De quina manera? Assertiva, saber escoltant, mantenint la distància i el rol professional. La tercera, prevenció i resolució de conflictes. Estem en un entorn en què és molt comú que es produeixin aquestes situacions de conflictes. La resposta que ha de donar el professional ha de ser una resposta coherent, ferma i persuasora. Organització i gestió del temps. S'ha de fer una correcta planificació del dia a dia. És molt important saber-se organitzar en aquesta situació d'actuació. Coordinació i treball en equip. És imprescindible perquè treballem en entorns multidisciplinaris. No serveix la feina individual. Ens hem de saber coordinar amb molts altres professionals i, per tant, aquesta coordinació és molt important de tenir clar que formem part d'un equip. Iniciativa i creativitat. S'ha de buscar solucions noves a problemes enquistats que no han sabut resoldre des d'altres institucions i per això hem acabat a justícia. I, per tant, aquests currículums informals que hem de desenvolupar han de tenir en compte totes aquestes realitats canviants. Tolerància a la pressió. Estem molt sotmesos a tensió, tant objectiva com subjectiva. L'hem de saber portar i hem de saber ser unes persones tranquil·les, calmoses, que transmetem aquesta impressió. I, finalment, gestió de la informació. Hem de saber traslladar les aportacions que fa la disciplina de l'educació social als diferents òrgans que ens estan demanant funcions. El jutge de vigilància penitenciària, el jutge de menors, a les juntes de tractament, als equips tècnics dels quals formem part. I després hi ha les dues competències que serien específiques dels àmbits de treball en els quals estem. Una és la planificació i accions educatives. Actuarem de manera diferent en funció de si treballem per atenció a la víctima, si treballem per serveis penitenciaris o intervenirem en joves, però bàsicament el que hem de fer és un anàlisi de necessitats dels nostres usuaris. A partir d'aquests anàlisis de necessitats, que lògicament, segons l'àrea de treball, seran diferents, haurem de fer un tipus d'intervenció, un tipus de planificació diferent. L'última, l'acció educativa, és la que pràcticament formarà la major part del temps, però sense les altres 9, l'acció educativa serà erràtica. És a dir, sí que podem fer intervenció individual, sí que podem fer intervenció grupal,
però ha de tenir en compte les altres 9 competències que hem desenvolupat molt breument per tenir en compte que això tira endavant. L'estructura d'aquestes fitxes que us hem ensenyat i que podreu veure, bàsicament el que veieu aquí, veureu que hi ha un logo, sempre quan es desenvolupa qualsevol proposta formativa, hi ha el nom del que és l'acció educativa, hi ha el que seria la descripció, i després hi ha el que és més important, el que és avaluable, és el que miren les nostres companyes, els comportaments. Els comportaments és el que nosaltres ens hi podem fixar per saber si estem arribant a aquella competència. I, per tant, tots aquests comportaments que veieu aquí són els que són observables i són els que els nostres caps ens han de dir, escolta, això funciona bé, això no tant, això és el que hem de desenvolupar i tirar endavant. Aquí teniu la mostra. I com a exemples de la guia, doncs, aquí us hem posat coses que es poden desenvolupar des del punt de vista del treball individual, del treball col·lectiu. No em voldria estendre més en aquesta part perquè crec que el que toca és explicar una altra cosa, però sí quatre aspectes d'aplicació de la guia que creiem que són molt importants. Un és en els plans de formació especialitzada. És a dir, els professionals ens arriben i han d'entrar a treballar. Per tant, a partir d'aquí, si han d'entrar a justícia de menors o han d'entrar a justícia d'adults, nosaltres fem unes adaptacions molt concretes en plans de formació per saber el que es trobaran d'entrada. Però després hi haurà una formació continuada específica que aniran i podran fer al llarg dels anys. L'exemple que es posem aquí, per exemple, seria la intervenció en trastorns greus de salut mental. Doncs com que és una cosa molt específica i requereix una especialització, dissenyarem cursos que donin pas a aquest tema. Però també una altra aplicació de la guia és per continguts claus de formació inicial i selectiva. Per exemple, en l'àmbit de seguretat i penitenciària. Podem crear aquest tipus de fitxes que esteu veient aquí per avaluar les habilitats comunicatives. I la persona que estigui seleccionant es pot fixar en un comportament que és utilitza el llenguatge no verbal de manera adient, adequant-lo a cada situació. Doncs això ho hem pogut avaluar en la pràctica del dia a dia i això ens pot permetre puntuar d'una manera subjectiva però bastant objectiva si aquest comportament s'està donant i en el tema de la suma de les diferents habilitats comunicatives podem donar una nota a aquella persona respecte a com està, no únicament en un procés selectiu, sinó també en un procés correctiu. I finalment, l'última cosa que us voldríem comentar respecte a les virtuts que pot tenir l'aplicació d'aquesta guia té a veure amb les pràctiques universitàries. S'ha desenvolupat aquesta guia d'orientació a la pràctica que el que dissenya d'alguna manera és què ha de fer una persona que estigui fent les pràctiques des de la universitat dintre d'un entorn professional i com ha de ser el tutor que guia aquesta actuació. Ara les companyes ens parlaran de l'última aplicació de la guia, que és com es pot fer la provisió dels llocs de treball i com es pot avaluar, si això realment funciona. El que ara ens explicaran és el que ha fomentat que muntéssim aquesta jornada. Res més, moltes gràcies. Donar-li les gràcies als companys que han format part de la recerca i molts ànims al Nats en aquests moments complicats personals que viu. Després, en el torn de preguntes, si tenen alguna cosa, doncs ja el podem comentar. Gràcies. Moltíssimes gràcies, Manel. Moltíssimes gràcies també a tu per l'esforç que has fet en 24 hores per estar en condicions de fer la intervenció. Les preguntes adreçades a la intervenció d'avui, que acaba de fer Manel, i la intervenció posterior que ara escoltarem, les podeu anar adreçant a través del xat. Les anirem recollint i en acabar l'exposició que ara començarem tindrem un torn per poder debatre, per poder aprofundir més al voltant d'aquestes preguntes que heu anat fent. Passem ja a la presentació de la recerca, validesa predictiva de l'entrevista per competències en una mostra d'educadors, educadores socials, de centres de justícia juvenil a Catalunya. Com s'ha comentat, la presentació la faran dues de les seves autores, Maria Lourdes Alarcón Romero, cap de la Unitat Tècnica de Selecció del Servei de Selecció i Provisió, i Tura Benítez Comas, psicòloga a la Unitat de Programes d'Atenció Especialitzada, Subdirecció General de Programes de Rehabilitació i Sanitat. Us animo a que escolteu la presentació, que aneu fent les vostres preguntes al xat.
l'hora d'estura quan vulgueu. Hola, bon dia. Primer de tot, agrair al Centre d'Estudis Jurídics la confiança que va depositar en nosaltres per tirar endavant aquesta recerca. L'equip investigador, aquí a la taula estem dues persones, però està format per dues persones més de la unitat, la Patrícia Molina i la Mireia Santís, i per l'ajuda i el suport inestimable de la metodòloga, l'Anna Martínez, que és professora de la Universitat de Barcelona, que ha fet tota l'explotació estadística de les dades. He preparat una exposició pensant en els dos col·lectius que sé que esteu seguint la jornada. Per una banda, hi ha persones que provenen de l'àmbit de recursos humans, però que desconeixen el que és l'àmbit d'execució penal i el Departament de Justícia, i tenim persones que són de l'àmbit de justícia, però que no estan molt familiaritzades amb l'entorn de recursos humans. Aleshores, perquè pugueu entendre millor l'exposició que després farà la meva companya, que explicarà tota la recerca al detall i els resultats que vam obtenir, he preparat una breu exposició, una pinzellada molt sintètica d'aquests dos àmbits perquè podeu comprendre millor els resultats. Abans que res, ens presentarem. La unitat tècnica de selecció és una unitat molt transversal que pertanyem a la direcció de serveis. És la porta d'entrada al Departament de Justícia dels treballadors. El que fem és la provisió provisional, és a dir, aquelles cobertures de vacants i substitucions que es van generant entre un procés d'oposició i un altre. És a dir, que són cobertures per cobrir substitucions urgents o necessitats que hi ha, doncs això, entre un procés d'oposició o un altre. L'abast que té la unitat és la cobertura dels llocs de tot Catalunya. Això és un repte molt important perquè els perfils professionals són molt diversos, és a dir, tenim persones que són que fan tasques administratives, tècnics de gestió, tècnics superiors, tenim personal ja més pròpiament de l'àmbit d'execució penal, que després us explicaré quin col·lectiu són, doncs que poden fer treballant en el camp de la psicologia, del treball social, de l'educació social. Els perfils són molt variats i això és un repte perquè des del model competencial de selecció això implica fer un estudi en profunditat de les funcions del lloc de treball, les incidències que poden tenir, els requeriments i les exigències a nivell professional i després a fer una definició competencial del perfil. Un altre repte que tenim la unitat de selecció és el gran volum de processos. A tall d'exemple, durant l'any passat vam gestionar 30.000 candidatures. Aleshores, això també és una explicació de per què quan vam voler fer aquesta recerca i vam mirar a veure quins antecedents teníem, ens vam trobar que a Catalunya no n'hi havia cap. I és que les unitats de recursos humans anem tan desbordats per la feina que és anar contracorrent, treure temps per poder fer recerca. Altrament, recerca que entenem que és molt necessària perquè sempre teníem la inquietud de saber si l'eina que estàvem utilitzant era una eina útil. És a dir, si nosaltres valoràvem que la persona tenia les competències, si després a l'hora de treballar en el lloc de treball realment era d'aquesta manera. Aleshores, el que vam fer és a dir, l'entrevista de selecció realment prediu, perquè és una eina de predicció. El que veiem a l'entrevista després això es manifesta de la mateixa manera en el lloc de treball i també volíem saber si era capaç de predir les fortaleses i debilitats dels treballadors. Aquest seria l'objectiu principal. Aquesta preocupació és per tots els llocs en general, perquè, com deia abans, és la porta d'entrada d'incorporació de personal al Departament de Justícia i és una gran responsabilitat donar entrada als professionals amb les millors competències. En el cas dels llocs de l'àmbit d'execució penal era especialment important, perquè són professionals que treballen en col·lectius amb unes característiques molt, molt concretes, que ara us passaré a explicar, i era una gran responsabilitat perquè aquests professionals tenen el gran repte, l'objectiu comú d'afavorir la inserció social, laboral i comunitària de persones que han estat condemnades judicialment. Aleshores, ara passaré a explicar una pinzellada del que vol dir execució penal i els centres educatius, molt, molt sintètica, si voleu en saber més, podeu entrar al web del departament, que ja està molt detallat. A nivell sintètic,
el col·lectiu l'any 2009 es va definir el que era l'àmbit d'execució penal, que Funció Pública va treure un document que agrupava tots els col·lectius professionals que tenien com a denominador comú que treballàvem amb persones que estaven implicades en processos judicials penals. Aquest treball pot ser en qualsevol fase del procés judicial, pot ser, per exemple, els equips que estan treballant assessorant a l'òrgan judicial abans de la sentència, abans del judici, doncs fent un assessorament, per exemple, si l'imputat té consciència quan va cometre el delicte o les seqüeles en relació a alguna vivència d'alguna situació delictiva o si s'ha de prendre declaració a un menor que ha estat victimitzat, doncs també hi ha un col·lectiu de professionals que fan aquest suport al jutge per prendre aquesta declaració. A posteriori, també, un cop que s'ha dictat la sentència, hi ha professionals que implementen l'aplicació de la mesura que estableix el jutge o la sentència condemnatòria quan és personal adult. Hi ha professionals que també donen suport a les persones que estan relacionades amb l'àmbit judicial perquè han posat una denúncia per haver estat víctima d'algun delicte i també persones que donen suport a l'òrgan judicial per la resolució extrajudicial a través d'una mediació, per exemple. En conjunt, la característica comuna era la que comentava, que són persones que estan d'alguna manera implicades en processos penals. Pel que fa al centre educatiu, hi ha diferents centres educatius a tot el territori de Catalunya. La població que atenen són joves que tenen més de 14 anys i menys de 18 i que el centre educatiu el que fa és tenir la custòdia del jove quan el jutge ha aplicat una mesura privativa de llibertat, bé sigui una mesura cautelar, que això vol dir que encara no hi ha una sentència, o una mesura definitiva. Les mesures d'internament que estableix el jutge poden ser en diferents règims. El règim tancat vol dir que el jove fa totes les activitats formatives dins del centre i el règim obert vol dir que les fa fora del centre. Després hi ha una fórmula intermitja que és el règim semiobert. Els professionals del centre, que poden ser del camp de la psicologia, del treball social, de l'educació social, crec que hi ha algun centre que també té el suport d'un jurista, doncs tots aquests professionals actuen per ordre judicial. Això és molt característic d'aquest àmbit, perquè un educador social, per exemple, que treballa a benestar o treballa en l'àmbit educatiu, no està seguint aquesta ordre judicial. Això és molt, molt particular i també incideix en el rol professional que després explicaré. Aleshores, els professionals el que fan és aplicar programes educatius i responsabilitzador d'aquests joves de cara a incidir en aquest objectiu principal que és la inserció. Continuant amb el Centre de Justícia Juvenil, hi ha un aspecte molt important que ja ha comentat Manel abans, que és una intervenció multidisciplinària i en xarxa. Vull dir, els professionals, tant del propi col·lectiu, han de tenir un bon treball en equip, han de saber coordinar-se entre ells, entre altres col·lectius i també amb els professionals que estan intervenint amb el mateix jove en els recursos de la xarxa comunitària. Els programes d'intervenció que apliquen poden ser de caire general, com per exemple programes d'habilitats bàsiques, programes d'educació per la salut, programes d'educació física, etc. I també programes especialitzats, que podrien ser programes en relació a la temàtica de drogodependències, salut mental, delictes violents, delictes sexuals, etc. Una altra característica molt pròpia de l'àmbit d'execució penal i dels centres és l'assistència de la normativa i protocols que serveixen com a guia de l'actuació professional. Hi ha la normativa en relació a la llei de responsabilització del menor, hi ha protocols de visites, protocols de sortides, protocols de reunions entre els professionals, que tot això constitueix un marc d'actuació que incideix en el rol professional. Després, bueno, això seria una visió molt, molt sintètica de lo que seria l'àmbit d'execució penal i passant pròpiament a l'àmbit més de recursos humans, faré una breu descripció de lo que és l'entrevista de selecció més clàssica i l'entrevista que fem servir a l'unitat de selecció, que és l'entrevista per competències.
des del model més clàssic, l'entrevista no disposa d'una estructura prèviament definida. No, és una entrevista més de cara informal que aborda el que és bàsicament l'experiència i els coneixements de la persona entrevistada de cara al lloc de treball en concret. També es fa un estudi previ de les funcions del lloc de treball. En l'entrevista competencial, a part de tenir en compte això, l'experiència i els coneixements de la persona, es valoren el que són les competències professionals, que molt bé ha explicat en Manel, i per això no m'estendré molt més en aquest aspecte, però el fet de treballar pel model per competències significa que prèviament a l'entrevista hi ha hagut un treball previ. Hi ha una entrevista que disposa d'una estructura molt determinada que va amb un objectiu molt concret d'aconseguir que en el discurs de la persona que estàs entrevistant apareguin aquells comportaments que prèviament ja s'han definit que són importants per demostrar que la persona disposa d'aquella competència professional. Per poder arribar a dissenyar aquesta entrevista, com deia abans, requereix un treball previ. Primer fem, en aquest cas dels educadors de centre educatiu, vam fer un estudi de les funcions del lloc de treball en el marc d'actuació que és el centre educatiu. Com deia, no és el mateix treballar d'educador en un centre on hi ha una normativa, uns protocols, que amb un educador que està treballant, per exemple, en un equip d'ensenyament. Després també vam establir contacte amb els responsables dels centres educatius per abordar el que són els incidents crítics, que són aquelles situacions de la feina que són significatives, són incidents importants per valorar, per identificar aquells comportaments que s'entendran decisius per poder resoldre de manera excel·lent la situació laboral. Un cop que vam valorar aquests comportaments, vam decidir quines serien les competències clau que representaven aquells comportaments. Vam valorar el nivell de competència requerit i les evidències de comportament que posaven de manifest que existia aquella competència. De tot això, vam observar que apareixien com 5 competències clau, que evidentment no són totes les competències que requereix l'educador social, però sí que vam entendre que eren les més significatives per poder fer bé la feina. Vam consultar també a les fonts de referència que tenim habitualment a la unitat. Perdó, que no... A veure, aquí. Perquè potser ha de sortir. Sí. Vam consultar, perdó, les fonts de referència que tenim és, per una banda, les guies del Centre d'Estudis Jurídics i, per l'altra banda, Funció Pública. Funció Pública elabora uns perfils professionals dels diferents col·lectius. Concretament, vam consultar el perfil professional de l'educador social a centre educatiu i també vam consultar de Funció Pública la memòria tècnica de l'àmbit funcional, que aquí s'identifica en el conjunt de col·lectius professionals que estan encabits en aquest àmbit i les competències professionals que s'entenien que eren necessàries a nivell tècnic i transversal. De tot això, vam elaborar aquestes 5 competències clau que per nosaltres identificaria el perfil competencial de l'educador social a Centre Educatiu de Justícia Juvenil. El que faré a continuació és explicar què esperàvem de cadascuna d'aquestes competències a nivell molt pràctic. Per exemple, la competència de motivació i adaptabilitat al context organitzatiu. Esperàvem trobar en l'entrevista amb el candidat una vocació, un interès genuí per ajudar l'altre, que en aquest cas ajudar l'altre implica incidir en la inserció social, laboral i comunitària d'aquests joves. També implicava ser conscients de les dificultats que implica treballar en un centre educatiu, de que la població que s'atén és una població amb unes característiques i unes necessitats molt concretes, i de la dificultat del rol, en el sentit que, per una banda, és un rol
en funcions de supervisió, perquè no oblidem que estan aplicant una mesura judicial i que periòdicament han d'informar el jutge de l'evolució d'aquesta mesura, i també amb el rol d'ajuda. A vegades combinar aquest doble rol no és una feina fàcil. Pel que fa a la competència, comunicació i influència, ens interessava dues coses. Per una banda, el comportament assertiu a l'hora d'establir els límits amb els joves i que això no erosioni, sí que es faci de manera habilidosa i no erosioni el que podria ser el vincle, que és molt necessari per poder fer una influència sobre el jove. I després, el de saber demostrar empatia i disposar estratègies d'apropament. És a dir, si no ets capaç d'apropar-te al jove i generar un escenari de proximitat, difícilment podràs tenir aquesta influència, i això és bàsic per la tasca educativa. Pel que fa a la tolerància a l'opressió, l'enteníem com una capacitat de saber mantenir la calma en situacions d'estrès, de no actuar, tenir comportaments precipitats o impulsius, o sigui, tenir el cap fred per poder prendre la millor decisió en aquell moment per solucionar la situació. I també esperaven que davant de situacions de desafiament a l'autoritat, manques de respecte, doncs mantenir-se en el rol professional, no posar-se a l'alçada del jove i entendre el comportament dins de les característiques i necessitats d'aquella persona. Pel que fa al treball en equip, que considerem que és molt important, valoraven positivament comportaments d'escolta, d'observació, d'ajuda, de saber donar feedback al company, de portar coses positives a l'equip, i també davant de situacions de discrepància, que són molt habituals a la feina, doncs a tenir una orientació al cercar punts d'apropament, de tendir al consens més que a voler implicar, voler, diguéssim, imposar el propi criteri. I per últim, el que és la competència autoconcepte, ens referíem a la capacitat d'introspecció, o sigui, si la persona podia identificar aquelles fortaleses en relació al lloc de treball, que és el que podia aportar, i també si sabia identificar les seves debilitats en relació al lloc de treball a cobrir i què en feia de tot això, perquè és molt important saber les pròpies limitacions. Aquesta variable, aquesta competència, era especialment important perquè érem conscients que la mostra d'educadors socials que valoràvem en el seu dia, això ho vam fer a l'estiu del 2019. Normalment les persones que es presenten a la borsa són persones que ara ho explicarà Tura, joves. Són persones joves que estan en disposició d'assumir substitucions d'estiu. Normalment estan començant la seva carrera professional i aquesta variable doncs, ens informava una mica també de la maduresa, no? La capacitat de reflexió sobre un mateix. En principi ja he explicat tot el més el que m'assemblava que era interessant perquè poguéssiu ara entendre l'explicació que farà la Tura, que, com vulguis, Tura, explicarà els resultats de la recerca. Molt bé, doncs, com us ha comentat la Lourdes... Se'm sent ara? Sí, eh? Molt bé, doncs com us ha comentat la Lourdes, el que ara anem a exposar és la recerca pròpiament dita. Com podem veure, els objectius de l'estudi es divideixen en tres, en relació als participants, en relació a l'instrument i també en relació a l'organització. Pel que fa a la mostra, volíem descriure el perfil sociodemogràfic i competencial, a la vegada que preteníem identificar l'acompliment en el lloc de treball. Pel que fa en relació a l'instrument, preteníem avaluar la validesa predictiva de l'entrevista per competències en el seu conjunt i per cadascuna també de les àrees avaluades. I pel que fa a l'organització, determinar si la valoració competencial i de l'acompliment en el lloc influeixen en l'estabilització laboral del personal d'educació social. Perdoneu que no em passa. Molt bé.
anem a veure la mostra de participants que s'obté de la constitució d'una borsa de substitucions d'estiu d'educadors socials per a proveir els centres educatius de justícia juvenil. Es van presentar 120 candidatures. D'aquestes 120 van passar a la fase d'entrevista després d'haver fet una prova de coneixements 91 i van resultar 85 aptes en l'entrevista per competències. D'aquestes 85 persones aptes es van incorporar 66 a centres educatius i vam obtenir la valoració de l'acompliment per part dels centres de 28 persones. Com podeu veure, és una mostra majoritàriament formada per dones, amb una edat mitja de 31 anys, en el que han treballat un mínim de 15 dies, doncs aquest era un dels motius d'inclusió a l'estudi, i el període treballat mitjana és de 3 mesos i mig aproximadament. Veureu també en el gràfic inferior és la distribució de centres educatius i la participació de cada un d'ells. La participació en, pel que fa al volum d'educadors, no pel que fa a la tassa de resposta, perquè veieu que entre Call Llupià i l'Alzina agrupen el 80% de la participació, val? Però altres centres més petits, com podrien ser Montilivi, Oriol Badia o bé Folk i Torres, aquests centres no tenen ni tanta necessitat de cobertura ni tenen tanta rotació de personal. Per tant, la participació a l'estudiar sent menor no vol dir que menys significativa, perquè en aproximadament el 100% d'ells hem tingut una tassa de resposta total. A continuació us exposarem els instruments emprats. En la primera fase s'aplica una entrevista per competències a través d'un guió d'entrevista conductual estructurada aplicada a l'àmbit de la selecció de personal. El que fèiem era, en aproximadament 30 minuts, avaluàvem les 5 competències que us ha exposat la companya amb dues evidències de comportament per a cada una d'elles. Obtenien la valoració d'apte a aquelles persones que tinguessin una puntuació de 5 o superior. En el context d'entrevista, s'aplicava per les psicòlogues de la unitat tècnica de selecció, sempre important en col·laboració i presència dels responsables dels centres educatius, que al final el que fèiem era presentar les evidències de comportament, les avaluàvem de forma consensuada, puntuàvem cada competència i donàvem un resultat final. La segona fase de l'estudi es va completar una fitxa d'avaluació competencial que havia estat dissenyada específicament per avaluar l'acompliment de cada una d'aquestes competències que abans havien estat avaluades. És una escala tipus Likert de 5 punts, que va des de 0 fins a molt. 0 seria gens i molt seria 4, en el que pretén fer l'avaluació de l'acompliment pròpiament dita i, a més, recollia dades sociodemogràfiques, dades que també fossin d'interès per recursos humans i, a més, incorporava dades de record de l'avaluador respecte a l'avaluat. Penseu que en el temps d'aplicació de l'entrevista, en el de la fitxa, va passar un període. Per tant, per un tema de fiabilitat i de validesa de les dades, era important tenir el grau de record, cosa que això també ens ha assessorat molt l'Anna, que ha estat la nostra metodòloga en la creació i l'elaboració de la fitxa. Bé. De fet, la grandària de la mostra obtinguda ja va condicionar des d'un inici l'explotació d'estadística. Nosaltres hem pogut fer un anàlisi molt detallat i molt exhaustiu a nivell descriptiu a través de proves paramètriques, però no hem pogut fer un anàlisi de correlacions. Bàsicament, també ja des de l'inici, vam veure algunes limitacions que a l'hora d'exposar els resultats i les conclusions hem de tenir en compte, no? I per això ja us les exposem abans dels resultats. Els instruments amb els que estàvem treballant tenien mesures diferents. És a dir, l'entrevista permetia obtenir només la mostra d'aquelles persones que havien set aptes. Per tant, tenien puntuacions de 5 o superior. Mai trobaríem en la mostra persones d'una puntuació inferior perquè no podem incorporar l'organització. I, per contra, la fitxa d'avaluació de compliment tenia un rang de 0 a 10 en el que sí que podien avaluar els responsables de centres un acompliment inferior a 5. També
hem de considerar tot el tema dels biaixos i els efectes de les dades autoinformades, com ja és molt conegut amb qüestions metodològiques, i també la diferència entre els perfils d'avaluadors. L'entrevista és aplicada per psicòlogues especialitzades en l'àmbit de la selecció de personal i els centres educatius amb diferents rols, perquè han participat coordinadors, han participat subdirectors i inclús han participat direccions, doncs aquests perfils són diferents. Vale. Anem a veure el que serien els resultats pròpiament de l'entrevista, de la recerca. Comencem primer pel perfil competencial. En aquesta gràfica el que podeu veure és el percentatge per nivells de les puntuacions obtingudes per a cada una de les competències. En groc veuríeu les puntuacions molt bones, en blau les bones i en verd serien les baixes. Val. Quines competències destaquen a l'alça? La comunicació i influència i la tolerància en equip, el treball en equip, perdoneu. Sí que és veritat que no es troben diferències estadísticament significatives entre competències. Tot i que hagin puntuat major, no hi ha una diferència significativa. I establim una mitjana de l'avaluació competencial global de 8 punts. Per tant, podem dir que els educadors que han estat treballant en els centres educatius han tingut una valoració competencial bastant destacable. Fem el mateix en aquesta següent gràfica, en el que veieu l'acompliment en el lloc de treball, també el percentatge dels resultats per nivells, siguent les puntuacions grogues les molt bones, les blaves les bones i les franges verdes les baixes. En aquesta ocasió veiem que l'acompliment avaluat en els centres educatius pels responsables és superior en comunicació i influència, en motivació i adaptació i en treball en equip. I aquí sí que la competència de tolerància a la pressió és significativament pitjor valorada en el conjunt de les competències i resulta estadísticament significativa aquesta diferència. La mitjana obtinguda és de 7, és aproximadament de 7 punts. És lleugerament inferior que la valoració que obtenim de l'entrevista a la unitat tècnica de selecció, val? Però també podem acabar de determinar que aquests professionals han tingut un acompliment en el lloc de treball notable. La següent gràfica, aquí intentem valorar el que és la validesa predictiva de l'instrument fent una comparació de les avaluacions que hem obtingut en l'entrevista per competències i de l'acompliment en el lloc de treball per centres. Cada una de les columnes veureu que en la part superior mostrarem aquelles puntuacions molt bones en groc, a les parts intermitges serien les bones en blau i les inferiors són en verd, que serien les baixes. Primer trobareu, posades de costat la comparativa, la competència avaluada per l'acompliment en el centre educatiu i després per la unitat tècnica de selecció. Aquí, quan comparem, veiem diferències significatives en dues competències, en la de comunicació i influència i en la tolerància a la pressió. En aquestes dues competències, la unitat tècnica mitjançant l'entrevista les valora de forma més o obté puntuacions més altes en relació a l'acompliment. I aquí sí que existeixen diferències també estadísticament significatives. També veiem que trobem un millor acord en aquelles puntuacions altes versus les baixes, no? Podem dir que més del 80% de la participació està en puntuacions bones o molt bones. I en global podríem dir que les puntuacions en l'entrevista són superiors a les que obtenim en l'acompliment en el lloc de treball. Vale. I per últim, acabant els resultats i parlant una mica de l'estabilització laboral, aquesta gràfica ens permet veure que de les persones que han estat treballant en els centres educatius de justícia juvenil durant aquest període, s'incorporaria el 84% del personal d'educador social. D'aquest 84%, un 72% s'incorporaria
en el cas que hi hagués un lloc de treball estable, és a dir, una vacant. En canvi, un 14% només s'incorporaria o es sol·licitaria en el cas de cobertura de substitucions. A més, tinguem en compte que aquest 72% que incorporaríem d'una forma estable, aproximadament el 70% ha obtingut una puntuació o bona o molt bona tant en l'avaluació de l'entrevista com en la valoració de l'acompliment. Amb tota la informació exposada, podem concloure que l'entrevista per competències és una eina útil de selecció de personal que, a més, permet identificar aquells perfils més idonis i, a la vegada, donar-nos més dades sobre el nivell d'assoliment i, a més, en relació a les àrees competencials, poder definir quines són susceptibles de millora. També l'entrevista de competències ens mostra una bona sensibilitat, doncs classifica correctament quasi el 90% de les persones que hem avaluat. Cal tenir en compte que, tot i no haver-hi diferències estadísticament significatives entre l'entrevista i l'avaluació de l'acompliment pel centre educatiu, el 86% dels participants supera les dues avaluacions. I que la competència de comunicació i influència i la de tolerància a la pressió obtenen unes puntuacions més altes en l'entrevista respecte a l'acompliment en el lloc de treball. I per acabar amb la presentació de la recerca, hem considerat important destacar aquelles propostes de millora més significatives. Relatives als instruments, és necessari augmentar la validesa de l'entrevista fent la revisió de les competències que han resultat amb diferències significatives, que és la de comunicació i influència i la de tolerància a la pressió. A més, a nivell metodològic, cal apropar les mesures de l'entrevista amb les mesures de la fitxa de l'avaluació de l'acompliment. Per altra banda, també per tal d'incidir en la fiabilitat de l'estudi, cal millorar l'avaluació de l'acompliment fent un acompanyament més estret als centres educatius. Amb l'emplenament d'aquesta fitxa de l'avaluació de l'acompliment, hi hem pensat que una bona eina seria mitjançant una píndola formativa. També s'han identificat àrees de millora des de la formació específica amb protocols i normativa, des de la formació d'aprofundiment, concretament en les àrees competencials i, en aquest cas, centrant-nos específicament en la competència de tolerància a la pressió i també un altre aspecte molt important, que és en la detecció de les necessitats claus en les futures incorporacions. Val? Com fem aquesta acollida al professional que entra, com li fem aquest seguiment. Tanmateix, i ja per acabar, a part de la millora metodològica i de la proposta de formació, per poder cobrir aquestes necessitats que hem detectat en l'estudi, no podem obviar, no? Com heu parlat molts de vosaltres de l'encapçalament de la jornada, demostrar l'eficàcia d'aquesta política pública, no? I animem a l'organització a sistematitzar l'avaluació de l'acompliment en les incorporacions als centres educatius. I per la nostra part és tot. Moltíssimes gràcies, Lourdes i Tura, per aquesta magnífica presentació, molt clara i molt, molt, molt suggerent. Manel, et convido a que t'ajuntis a aquesta darrera part de la sessió d'avui. Bé, com hem dit anteriorment, al llarg de l'exposició hem anat recollint les diverses preguntes que ens heu formulat al xat. Abans que res, vull agrair al Joan Rodríguez pel fet de que durant la intervenció ha anat penjant enllaços a diversos documents que són de molta utilitat per donar resposta
alguna de les preguntes que pròpiament es plantejaven i que ja queden respostes, entenem, amb aquests enllaços que eren més informatius que no pas de debat. A hores d'ara ens han arribat les següents preguntes que adreço al conjunt de la taula i que qui de vosaltres vulgueu doncs, pot entomar. La primera diu que, a banda de la titulació en educació social, quina formació específica en justícia juvenil es demana l'entrevista de selecció per accedir al lloc de treball d'educador o educadora social al sistema de justícia juvenil? Es demana algun postgrau específic, alguna formació complementària? Quan totes les incorporacions que fem al departament surten publicades, aleshores, en la publicació de la convocatòria es fa esment de les temàtiques que es preguntaran en la prova aquesta de coneixements que hi ha prèvia a l'entrevista. A dir també que aquesta formació és de fàcil accés a través de la xarxa i és fàcil de trobar en les indicacions que hi ha a la publicació de l'anunci. Bé, la recerca no fa referència a les professionals i els professionals o a la selecció de professionals per a l'àmbit de medi obert de justícia juvenil. Penseu que, doncs, que seria un àmbit interessant i que en cas de fer-ho intuïu doncs, que els resultats podrien ser similars o trobar alguna diferència? Sí que ho trobem interessant perquè a més aquest col·lectiu de medi obert l'especificitat és diferent, és a dir, no és el mateix treballar amb una persona que està privada de llibertat, que té uns condicionants i que està a l'espera del que determini el jutge, que una persona que està en medi obert, que té tota la influència dels amics, de la societat en un entorn que normalment no és el més adient i, clar, els reptes d'aquests professionals són uns altres. Aleshores, el que passa que a l'hora d'encarar aquesta recerca ens vam centrar en aquesta convocatòria pública que es va fer de la cobertura de borsa de substitucions d'educadors, concretament en centre educatiu. Sí que és cert que, això no ho he dit, però a part dels centres educatius també hi ha la unitat de convivència, que alguna de les persones seleccionades han anat treballat a la unitat de convivència, que l'estructura a nivell de protocols i normativa és molt similar, però el que intenta simular més el que és la llar convivencial. Això es podria ser com més similar a el que seria el medi obert, però sí que realment seria molt interessant també saber com les competències professionals d'aquests professionals i els reptes que es troben. Heu destacat en l'apartat de conclusions o fet palès els resultats obtinguts en relació a la competència de la tolerància a la pressió en els centres. La pregunta és, s'està preparant alguna mesura per tal de millorar l'acompanyament a l'adaptació d'aquesta competència, a part de la pròpia formació? A veure, aquesta competència... què passa? Que també pensem que té a veure amb l'edat de la població que vam valorar. Vull dir, és població que és jove, que tot i tenir unes bones puntuacions en general en l'entrevista i en el lloc de treball, també és certament el que és esperable, que és que a mesura que vagin madurant i a mesura que vagin guanyant experiència professional, aquesta tolerància a la pressió doncs, vagin adquirint recursos. No obstant això, nosaltres el que aconsellàvem al Centre d'Estudis Jurídics era poder fer una formació en el que és la tolerància a la pressió, la capacitat d'autocontrol, per exemple, o tècniques de relaxació en aquests professionals, perquè aquest desenvolupament de la competència de tolerància a la pressió no deixar que la consolidin a base de l'experiència de la vida, sinó que agilitzar l'adaptació amb una formació específica en aquesta matèria. Això per lo que és la banda pràctica del treball en el centre educatiu i per la banda que ens compete a nosaltres de selecció, estem fent voltes a aquest tema de com millorar aquest tipus de valoració, perquè tot sigui dit, quan fem l'entrevista competencial, el que fa la persona és recordar situacions de la feina i explicar com les ha solucionat. Clar, en un context d'entrevista de selecció que, lògicament, la persona vol treballar i vol donar una imatge molt favorable, escull aquelles situacions de pressió laboral que li són més beneficioses d'explicar. O sigui, és més difícil trobar
en una entrevista competencial que la persona t'expliqui debilitats de manera oberta. Aleshores, ens havíem plantejat, abans de fer, a banda de fer l'entrevista, que és bàsica, l'entrevista per competències, poder complementar aquesta entrevista amb altres eines que hi ha de valoració competencial, com per exemple situacions de roleplay, o sigui, ja no és la persona que escull aquella situació que t'explica, sinó que és una situació d'estrès generada artificialment per veure com reacciona. No és una situació que ja controli d'entrada perquè no sap el que es trobarà i això podria ser una manera més fidedigna de poder avaluar aquesta competència. El que passa que també s'ha de ser realista i això comporta un cost a nivell de recursos humans i hem de posar en equilibri doncs, les necessitats de cobrir els jocs i també el temps que podem dedicar i els recursos per fer aquestes cobertures. Però bueno, estem valorant també de quina manera millorar aquesta avaluació d'aquestes dues competències com l'altura de la comunicació i la tolerància a la pressió. Sí, si em permets, complementant el que deies, el que fem quan rebem aquest tipus de propostes, perquè és recerca aplicada, és traspassar-la als equips que han de ser, d'alguna manera, receptors actius en la innovació. Per tant, el nostre equip de formació continuada i estratègica ja té aquestes indicacions i recordeu, o no sé si ho he dit, les competències que hem desenvolupat al final tenen 108 comportaments. És a dir, en definitiva, podem treballar en comportaments molt concrets i els nostres cursos poden oferir petites píndoles que ajudin. Serà molt complicat veure si aquella píndola que estem oferint després té un impacte directe. Però en tot cas, sí que la nostra formació és absolutament dirigida a que això que ara estem veient, que intuïen que podia passar, que la tolerància a la pressió era una competència complicada d'entrada, doncs hi hem de ficar eines, no únicament perquè millorem la feina, sinó també per ajudar els professionals. Lògicament, les persones viuen situacions molt complicades i si els donem eines segur que ens apuntaran i tal. I això ho tenim present també ja per la formació que hem d'incloure en el proper semestre i els propers anys. Observem pel xat que la Judit Taulet ha aixecat la mà. És probable que sigui per fer una entrevista. En qualsevol cas, et demanaríem que la facis per escrit i així ens serà molt més fàcil traslladar-la. Hi havia un comentari sobre el per què han de ser només educadors socials les persones avaluades. Amb una opinió, els joves tutelats poden ser ajudats també per perfils que operen en l'àmbit social, multiperfils, com ara professors amb vocació social i estudis específics, però que no necessàriament tenen o tenim el títol d'educador. Si no, l'entrevista per competències queda massa circumscrita a joves educadors. I d'aquí la manca a la tolerància de la pressió. Bueno, el per què és perquè hem escollit aquesta mostra per fer un estudi amb totes les variables controlades, però la idea, com deien a l'inici de la taula, és replicar aquest tipus de recerca amb altres col·lectius professionals. O sigui, aquest model es pot aplicar a qualsevol col·lectiu professional. El que passa que queda circumscrit a l'àmbit de l'educació social perquè la recerca la vam concretar en aquests llocs de borsa que tenim d'entrada són processos massius i anàvem millor a nivell estadístic per poder aconseguir una mostra més gran de subjectes. Una altra, en aquest cas una altra afirmació que va en línia d'alguna de les propostes que heu fet i és que es comenta que possiblement l'augment de la tolerància de pressió pot incrementar-se a través del suport i la supervisió en els centres concrets amb l'anàlisi de situacions reals. Voleu afegir alguna qüestió a aquest comentari? De fet, jo crec que això és molt important i guarda relació en el que parlàvem de com implementar una acollida que pugui ser harmònica a l'hora d'incorporar aquest tipus de perfils en centres on l'exigència emocional és important. Llavors, a part del que puguem formar en donar informació i coneixement del lloc on van a treballar,
qualsevol altre aspecte més competencial o més de seguiment des d'una tutorització o una mentorització és clau, segurament, per incidir en la millora de la competència de tolerància a la pressió. Estic completament d'acord. Una altra pregunta introdueix un tema que segurament podeu matitzar. Diu, parleu molt de tolerància a la pressió, entenc que hi ha moltes agressions a educadors en centres de justícia juvenil. Com es podrà millorar aquesta tolerància si hi ha agressions? Quan valorem la tolerància a la pressió, és en un sentit ampli. És a dir, és el que genera, no tothom li genera pressió les mateixes coses. Hi ha persones que viure situacions de desafiament o de tensió en aquest sentit més violent no li genera tanta tensió perquè ja tenen molts recursos i tenen una experiència consolidada, per exemple, i hi ha altres persones que els hi pot estressar més el fer els informes en els terminis que espera el jutge amb tot el volum de feina que tenen. Aleshores, la tolerància a la pressió és abastable a totes aquelles situacions que la persona li genera en tensió. Evidentment, la situació en què una persona es pot percebre en risc genera tensió, segur. En funció dels recursos que tinguis per abordar aquella situació, la persona podrà sentir-se més, diguéssim, forta per abordar aquesta situació. Hi ha diverses preguntes que demanen per l'accés tant al llistat de comportaments com a les escales. Bé, com hem comentat abans, s'han penjat diversos links en els que podeu trobar tota aquesta informació en la pròpia recerca, no patiu. Una enhorabona per la vostra recerca, que és bastant compartida, i ens pregunten quines competències han emergit com a més predictives en el desenvolupament del lloc de treball. Aquesta pregunta m'agrada molt perquè teníem la intuïció de que les persones que tenien una motivació elevada pel lloc de treball i que sabien on anaven i una bona capacitat de comunicació funcionarien millor en el centre. I la veritat és que no tenim resultats a nivell de significació, com explicava la Tura, però sí que realment les persones que tenien puntuacions altes en aquestes competències, parlo de memòria, però diria que al voltant del 80% van treure notes de notables i excel·lents. Vull dir que una mica va en aquesta línia. I té sentit que sigui així. O sigui, la persona, si tens una vocació molt marcada, si tens una motivació, si saps on vas a treballar, o sigui, que no et ve de sorpresa després del problema, sinó que tu ja saps on hi vas. I molt important, si tu ja has fet un treball previ per intentar adaptar-te a aquell lloc, doncs segurament la feina anirà bé, perquè totes les dificultats que et vagis trobant aniràs aprenent ràpid i si no aniràs a reconsultar amb els companys o aniràs buscant informació o formant-te per tirar endavant la feina que realment et fa el pes i et motiva. El que segueixen entrant, més que preguntes ara, són felicitacions, que la veritat penso que són molt merescudes. Com que tenim encara una mica de temps i en aquest espai parlàvem de debat i propostes de futur, potser el podem aprofitar perquè aprofundiu una mica amb aquestes quatre propostes que ens heu plantejat al final, en la darrera transparència, que és la millora del disseny, la millora de l'acompanyament, la formació específica i l'elaboració o l'avaluació d'un protocol per a l'avaluació de l'acompliment. Ja sé que heu llançat una pinzella d'idees, però potser podem aprofitar aquesta estona perquè ens aprofundim una mica més en això. Sobre la valoració de l'acompliment, és molt important perquè és la vida real, no? De com treballa la persona en el centre de treball. I enllaçant al principi de l'exposició que havíem fet, ens preocupa molt, és una gran responsabilitat als professionals que col·loquem en l'àmbit d'execució penal. Sempre és important a les persones que seleccionem, però en l'àmbit d'execució penal, amb la tasca i el repte tan gran que tenen d'incidir en la inserció social, laboral,
i comunitària de persones que tenen unes trajectòries de vida que han estat molt complicades, és especialment important que els professionals tinguin un nivell mínim a nivell competencial i que després puguin rebre una avaluació continuada i un suport continuat per anar millorant aquestes competències. Aleshores, en aquest sentit, sí que estaria bé doncs, fer com una mena d'avaluacions periòdiques d'aquest acompliment molt enllaçat amb la formació que poden donar des del Centre d'Estudis Jurídics a nivell competencial per anar desenvolupant el talent a la pròpia organització. Aleshores, totalment d'acord de pensar sobre això, de quina manera es podria tirar endavant, que ja això va més enllà de lo que és la unitat de selecció. Sí que podem fer un cop de mà en la identificació de competencial i amb el disseny d'aquestes fitxes de recollida de dades perquè ajuda al desenvolupament de les persones. I això és un punt a favor per la qualitat de vida de professional, per la satisfacció que dona el poder fer la feina de manera satisfactòria, per l'organització i també pel conjunt de la societat, perquè estem parlant amb persones que després estan en un context que estan privats de llibertat, en aquest cas, però que arribarà un moment que tornaran afortunadament a la comunitat i quan més recursos disposin, doncs molt millor per tots. En relació al que comentava la Lourdes, i penso que és important tenir clar que també és un repte, no? En el tema de la incorporació del talent a l'organització, perquè la constitució d'una borsa d'educadors que cobreixen substitucions sempre sol ser un procés urgent, sempre sol ser un procés massiu en el que els recursos, com hem dit, a l'administració són els que són, però hem de donar-hi, no?, resposta. El que entenc és que hem de buscar l'encaix en donar aquella resposta més adequada. Tinguem en compte que no són processos menors, que és la porta d'entrada del personal d'educació social als centres educatius de justícia juvenil i que poder caldria fer una mirada una mica més intensiva en si val la pena destinar recursos complementaris per veure com millorem el procediment, tant de l'entrevista per competències, que dèiem, hi ha aspectes competencials que no podem avaluar en una entrevista simplement, que requereixen poder d'un roleplay, d'un assessment center, però que no tenim ni el temps ni els recursos, per el que us deia de l'urgència i de l'immediatesa i del massius que són aquests processos, però podríem mirar a veure com encaixar això, per una part, i per altra, que tot i que són personal que té molta rotació, sí que caldria dedicar un temps a l'avaluació de l'acompliment perquè és que tinguem una dada d'entrada i una de sortida i d'aquesta manera poder reportar i poder continuar avaluant si la política pública que estem aplicant és eficaç, és efectiva i millorant aquesta línia. Jo, des de la part del que seria la recerca, quatre coses a apuntar amb aquestes conclusions i amb aquestes propostes de cara al futur. La primera és la transferència. Una de les coses que ens preocupa molt en tot aquest tipus d'investigacions en les que donem coneixements és que els experts ens diuen que només el 30% del coneixement que s'exposa després s'aplica o arriba. És a dir, la transferència és fonamental. Que tinguem els estudis penjats o que els publiquem o que els anem comentant no és suficient perquè aquest coneixement després s'apliqui. Per tant, no únicament hem de fer recerca, sinó el que hem de fer és veure de quina manera podem aconseguir que això s'implementi en la realitat. I això porta a la segona part. El que acabem de fer ara és un pilot. Un pilot vol dir que ho hem provat per primera vegada amb una realitat molt concreta, que és justícia juvenil i els centres. Però aquí tenim molta oportunitat de treball, perquè podem obrir-ho a més sectors professionals, podem obrir-ho a més àmbits i podem trobar, o hem de trobar, la manera de sistematitzar-ho perquè això sigui un procés senzill que es pugui integrar. El que no podrem fer és créixer, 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 créixer i, com ara comentava la companya,
integrar-ho en una situació en la que ja estem prou estressats. Per tant, la primera transferibilitat és que això no sigui flor d'un dia. D'acord? I perquè no sigui flor d'un dia, passa perquè intentem trobar de quina manera es pot fer senzill, de quina manera es pot automatitzar, de quina manera això ho poden assumir els equips i que entri en un procés en el que sigui hàbit. Si és hàbit, segurament després ens podrà convertir en valor. La tercera és recordar un històric. Jo vinc justament del món de la justícia de menors i fa molts anys, quan ho penso em tremolo, i estàvem als centres i tenien que seleccionar els educadors i educadores que havien d'incorporar-se, us asseguro que no teníem aquestes eines. I anàvem amb una mà i amb una mà al darrere amb unes entrevistes que no tenien res a veure amb el que s'està fent ara, eren unes entrevistes més de les que he comentat al començament, i intentaves trobar aquelles habilitats que tenia que tenir aquella persona per poder tirar endavant aquesta situació de... i intentar crear una bossa. Crear-te una bossa, anar a dir, bueno, ja li he ensenyat, ja saben on són les claus, ja saben on han d'anar a recórrer, en qui han de fer, i que aquesta, això tingués una continuïtat. Això sí que era tolerància a la pressió, perquè tenies que resoldre les vacances de Nadal, de Setmana Santa i estiu, en dos dies, i et trobaves que de cop i volta et calçaven baixa tres educadores o dos educadors i et trobaves que allò era tremendo. Han millorat moltíssim des d'aquest històric dels inicis dels centres nostres i ara estem apuntant a l'excel·lència. El que hem de ser és molt exigents, però també tenir això que és un recorregut. Podem veure el got mig buit, però també podem veure el got mig ple i, per tant, hem avançat molt. No ens hem de conformar en el que tenim i hem de ser curosos, però per això hem d'aconseguir les dues primeres coses que us he comentat. Transferència del coneixement i que no sigui flor d'un dia, que això s'estigui aplicant. Aquest tipus d'experiències que hem de fer, el que tenen de virtut és que posen en concert tota l'estructura del Departament de Justícia. I, per tant, creiem que la recerca el que està proposant és una línia en la que estem tots bastant alineats. Si no ho estem, doncs ja ajustarem, ja enfocarem, ja farem la... Però això no és ara s'ha fet i aquí s'ha acabat. La idea és que hi hagi una continuïtat i que ens tingueu al centre d'estudis, ens tingueu als equips, també a les universitats, com a elements que us podem donar un cop de mà en explicar això als vostres alumnes, en saber cap a on tirem, cap a en el futur, en quines coses ja haurien de ser bàsiques i, per tant, la gent hauria de venir amb elles incorporades de competències. Exploteu-nos a nosaltres, perquè us assegurem que nosaltres les explotarem a vosaltres. Per tant, feu aquest esforç d'intentar veure que estem amb el got mig ple i que per omplir-lo necessitem, una, la transversalitat, dos, que aquest coneixement s'apliqui i que siguem rigorosos en trobar maneres molt concretes i senzilles de poder-ho avaluar. Manel, sembla que... Sí, endavant, sisplau, sí. Com bé diu el Manel, i crec que també és molt important remarcar-ho això, incorporar talent a l'organització no només és una de les funcions de l'àmbit de recursos humans, crec que és una tasca compartida des de la recerca i la formació, des de la direcció de serveis en recursos humans, i també jo crec que al llarg de la presentació jo hi he fet esment i ara també vull tenir un moment d'especial dedicació als responsables dels centres i als centres educatius en si. Ells participen amb nosaltres en els processos de selecció, són agents clau per determinar tot el tema d'incidències crítiques, per compartir, per nodrir-nos. A més, nosaltres els hem sentit molt a prop, sempre han estat molt disponibles i el que dèiem, hem treballat en un ambient d'immediatesa, en un ambient d'alta càrrega de treball perquè eren processos massius i junts penso que hem construït. Jo he intentat al llarg de la presentació i de la participació a la recerca tenir-los present, però crec que ara també és moment de dir que és una tasca compartida en la que, com ens hem sentit recolzats pel CECFE, també ens hem sentit molt recolzats per part dels centres i que és important que continuem amb aquesta visió multidisciplinar que,
crec que és el camí. Moltíssimes gràcies. Queden dos o tres preguntes que potser són matisos i que mirarem de contestar directament a les persones que les plantegen. Senzillament, Manel, dir-te doncs, que tenim una referència molt en línia de la transferència i el suport que comentaves. Professionals de les universitats agraeixen la jornada i ens diuen que incorporaran el treball d'aquestes competències en el grau d'educació social per als estudiants. Per tant, sembla que aquest és un primer fruit pràctic de la jornada. Hem arribat al temps. Una felicitació a totes les persones que heu participat avui. Penso que m'escreix la jornada de resposta a les expectatives. Un agraïment molt especial a totes les persones que heu estat avui aquí, les que esteu en remot, i una menció també a totes aquelles persones que no han aparegut al llarg de la jornada però que estan darrere d'ella i l'han fet possible. A totes i tots, moltíssimes gràcies. Molt bon cap de setmana.